nosaltres el senyor Joan Badia, portaveu de la plataforma Salvem Callús, i la senyora Ruth Murray, membre de la plataforma de Callús. Molt benvingut, bona tarda. Gràcies. Bé, Joan, avui és un dia especial. Sí? Sí. Explica per què. Bueno, avui hem sabut una notícia que no ens l'esperàvem, que és que la ponència ambiental de la Generalitat ha fet cas de les al·legacions que vam presentar doncs, nosaltres i moltes entitats del poble i molta gent a títol personal i ha decidit denegar el permís per fer l'abocador de Sant Mateu. A nosaltres, com a plataforma, això ens ha alegrat molt. Jo he tingut tot el dia una certa satisfacció que hem compartit amb totes les persones de la Junta, però també he tingut un record una mica especial i us ho volia dir. Jo tinc més recordat una mica avui de la Dolors pues Codina. Sí. Perquè la Dolors ens va ajudar molt, va tirar endavant la plataforma, va ser una de les impulsores del començament i he pensat, mira, m'agradaria molt que aquest moment la Dolors també ho pogués compartir i segur que sigui allà on sigui, doncs que el comparteix. I bé, per tots em sembla que ha de ser un motiu d'alegria, per tots els callosencs i callosenques, perquè com a mínim allunyem un perill que teníem de contaminació del nostre medi ambient. Clar que sí, era un perill que teníem. Bueno, i llavors, com s'ha aconseguit això? És definitiu? Està ja aprovat? Bueno, no ho sabem, és a dir, nosaltres sabem que la ponència ambiental, que és qui s'ocupava en aquest tràmit d'avaluar el projecte que va presentar doncs, el promotor, el senyor Lluís Basiana, i l'empresa Efinergia, i per tant, doncs, que en aquesta ponència hem considerat doncs, que no li hem de donar permís. Per diverses raons, pel que hem vist. Una de les raons és perquè l'emplaçament no és el lloc adequat. I nosaltres suposem que hi ha més raons, perquè en les al·legacions nosaltres dèiem també doncs, que ni l'emplaçament era el lloc adequat, ni les normes urbanístiques ho permetien, ni la gestió que es feia dels gasos, de les pudors i d'altres coses eren les correctes i per tant que aquest abocador no tenia massa sentit. No tenia cap sentit, vaja. Llavors, us heu trobat amb molts suports o com ha anat tota aquesta tasca de lluitar, perquè fa molt temps que estem lluitant per evitar l'abocador. Quan es va presentar les últimes al·legacions, hi havia més de 350 persones i famílies que van firmar al·legacions i més de 30 entitats de Callús. La veritat és que el poble ha dit que no vol aquest abocador, llavors crec que avui per molta gent és molt bona notícia. És un dia important. Sí. S'ha de fer algun tràmit més, Joan, abans això quedi totalment... No, va, nosaltres continuarem oposant-nos a qualsevol intent de posar un abocador. Ara mateix, al mes de febrer, l'Ajuntament de Sant Mateu ha fet un canvi en les normes urbanístiques del poble, de manera que ara han ampliat, d'alguna manera, el lloc on es volia posar l'abocador. Inicialment s'havia dit que l'abocador anava només a l'Argilera, allà on hi havia la vinya del Tot, però ara sembla que volien agafar un tros més. Justament aquest tros més és zona de vegetació protegida. Per tant, doncs, nosaltres estàvem justament preparant unes al·legacions contra aquest projecte o aquesta normativa de l'Ajuntament de Sant Mateu. El continuarem fent, ho tirarem endavant. L'Ajuntament de Sant Mateu això ho té en exposició pública fins al dia 9 o 10 d'abril. Per tant, nosaltres compareixerem i farem al·legacions també a això. Justament ahir una part de la Junta de la Plataforma ens vam reunir amb l'advocat per veure com havien de ser aquestes al·legacions. Sabem també que el Consell Comarcal també està preparant al·legacions perquè ja que toquen una part de la zona protegida, de zona de vegetació protegida, doncs el Consell Comarcal creu també que hi ha de dir la seva i per tant ens hi oposarem. Pot ser que tot això de l'Ajuntament de Sant Mateu no tingui ja sentit perquè ja ho han denegat des de la ponència ambiental. Però com que mai que volguéssim tornar a posar un abocador allà, una de les primeres coses que hauríem de fer és justament aquest canvi en les normes urbanístiques, nosaltres volem ja evitar fins i tot això. De fet, allà hi ha una argilera que està bastant activa, bastant actiu, fins no fa gaire. Les argileres, per normativa, i aquesta també, s'han de tornar a restaurar, el que s'ha tret, la terra s'ha tret, però s'ha de restaurar amb terres netes, no es pot restaurar amb residus industrials i amb residus urbans. Per tant, això és el que s'ha de fer. Si no ho pot fer Efinergia, perquè potser no és la propietària dels terrenys, perquè potser només té una opció de compra, hauria de fer-ho el que sigui el propietari. I si no ho fa ningú, l'Ajuntament de Sant Mateu i la Generalitat tenen l'obligació d'instar a l'empresa que sigui la propietària doncs, de restaurar aquesta argilera si ja no hi ha activitat. Per fer això, doncs, l'empresa Ceràmiques Manresanes
va dipositar una fiança, que ens sembla que és de 50.000 euros. Bé, doncs s'ha d'executar aquesta fiança i s'ha d'obligar l'empresa, la que sigui, diguem, a restaurar aquesta gelera. I així estem. Bé, de totes maneres, la plataforma Salvem Callús continuarà activa, continuarà a la UAIT? Bueno, la plataforma al final són un conjunt de socis, som una entitat del poble. Bé, la nostra intenció, ja la teníem, doncs serà segurament convocar una assemblea, explicar una mica què hem fet, explicar doncs tot el que ens hem trobat, quins resultats hem obtingut, i d'alguna manera que siguin els socis, que sigui la gent, doncs qui decideixi què hem de fer amb la plataforma, si l'hem de tancar, ens hem de dedicar a altres coses, perquè salvar Callús no és només per això. Hi ha altres coses, salvar. O si ens hem de dedicar doncs, fins i tot a buscar empreses perquè vinguin i donin feina a la gent aturada d'aquí, també pot ser. No sé tu com ho veus. Bueno, crec que és una bona iniciativa, pot ser de plantejar temes de reciclatge, que hi ha altres alternatius a abocadors, incineradors, i fer consciència a la gent de que si es fa bé les coses no cal posar abocadors enlloc a Catalunya. I no ho sé, encara no s'ha parlat, però és una iniciativa que pot interessar a la gent del poble. Perquè, Joan, quant temps fa que s'està treballant bueno, la plataforma, en aquest tema? Sí, la plataforma la vam constituir, si no m'equivoco, al setembre del 2011. Al novembre del 2011 vam fer aquella assemblea, aquella reunió general aquí, amb aquell debat, al casal, sí. I des d'aleshores, tot l'any 2012, a finals del 2011 i tot el 2012, doncs hi hem estat batallant, no?, per fer i per sortir-nos-en. Ara, el mes de març del 2013, ens arriba aquesta primera victòria, aquesta primera bona notícia. Esperem veure això de l'abocador doncs, com acaba definitivament, i pel que fa a l'assemblea, doncs, una mica això que ha dit la plataforma, això que ha dit la Ruth. És a dir, hi ha altres temes de medi ambient que potser la plataforma pot ajudar també doncs, a conscienciar la gent, diguem, a fer que els nostres comportaments de cada dia siguin millors. Molt bé. Perquè esteu molt contents de del que s'ha lograt? Home, sí. Esteu molt contents. Però és un estar contents que volem compartir amb tota la gent de Callús. Per suposat. Perquè ara segurament que ens demanaràs veure com ho celebrarem, no? Esclar. Com ho penseu celebrar? No, perquè jo m'hi apunto. No n'hem parlat, no, això. Home, una celebració s'ha de fer. Sí, s'ha de fer una celebració, això és el que hem dit tots, no? Els missatges que ens hem enviat, però exactament com la farem, si a través d'una festa o com, no ho sabem encara, ja ho direm, ja ho farem públic, no, perquè no pateixi ningú. Ah, molt bé, molt bé, molt bé, que tothom se n'enteri i pugui participar. Perquè, esclar, en tot aquest temps he tingut moltes coses a salvar. Quins han sigut els pitjors moments? No ho sé, home, hi ha hagut moments de desànim, hi ha hagut moments en què la gent deia potser no ens en sortirem. Ara mateix jo crec que a nivell de la gent i del poble s'estaven passant un moment que com que no hi havia soroll i ningú parlava, ningú deia res, molta gent donava per fet que es feia aquest abocador i justament doncs, la notícia ha estat just al contrari. Home, jo crec que en aquests moments, més que recordar-nos dels mals moments, o moments de baixada, o moments de dificultats que hem travessat, doncs segurament que més val que ens recordem del que tenim de bo. No? Del que tenim de bo. Home, i a més, potser això voldríem celebrar-ho amb tothom, sense cap mena d'exclusió, perquè al final, doncs, fins i tot la gent doncs, que potser els podia semblar que amb aquest abocador donarien, es creien llocs de treball, que no és cert, ja ho hem demostrat doncs, que no és cert, doncs bueno, fins i tot aquesta gent jo crec que ara pot estar contenta perquè com a mínim el medi ambient estarà millor. D'altra banda, jo crec que el fet de no fer un abocador pot ser un incentiu perquè vinguin empreses a Callús a instal·lar-s'hi. Justament quan hi ha un abocador en un lloc, les empreses no volen instal·lar-s'hi. En canvi, ara, doncs, si tenim un poble més net i més sa, en aquest sentit, jo crec que això també és un atractiu. Per... més fàcil, clar. Exactament. Bé, què més us agradaria afegir, Ruth? Bueno, jo també penso, no tan sols noves indústries vindran, penso que a Callús hi ha molts pisos per vendre. Molts. I crec que si hagués vingut l'abocador, en lloc de venir gent nova, hagués marxat molta gent. Pues sí. I crec que en aquest sentit Callús s'ha salvat. Que si marxa la gent, no ve gent nova, el comerç del poble, les escoles, haguessin estat afectats al llarg termini. I penso que és... no tan sols indústria, no. En tots els sentits, a nivell de societat. Sí, sí, que és molt important. S'ha salvat. Doncs, per la meva part, doncs, jo també us volia dir que aquesta entrevista no l'hem preparada avui perquè ens hàgim assabentat de la notícia.
Ja sabeu que feia molts dies que volíem precisament saber com actuava la plataforma, en quin pas estava, i ha sigut una coincidència doncs, que ens hem posat d'acord per avui. I bueno, doncs, és un motiu doncs, de tothom estar molt contents. Molt bé. Escolta, deixa'm dir al final que voldríem agrair a la televisió de Callús també que ens hagi donat sempre l'oportunitat de poder-nos adreçar a tota la gent del poble. Per tant, gràcies Victòria, gràcies Ramon, gràcies a tota la gent que sou aquí també per deixar constància de tot el que anem fent. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ho fem tan bé com podem i el que volem és que tothom estigui representat i que tothom pugui dir la seva i aquesta és la nostra actitud. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies.